els que tenen esperança poden conèixer la desesperació que hi ha en els seus cors, perquè només els que tenen coratge són els que continuaran ferits fins que al final s'acabi tot. No vull olvidar un moment trist per molt que plori. Jo ja sé que quan em desperti a l'endemà pensaré com el somni ha acabat. Entre l'espai de la fosca nit la llum comença a consumir-se. El cel ja ha deixat de plorar. Al fi del món no conec el que jo vull, només és poder protegir fins on les meves mans arribin. Només vull tenir una raó per la qual lluitar. Inclús el perdó es pot convertir fàcilment en una resposta. No podem perdre.